els estem dient refugiats i no ho són. Són gent que camina per trobar un lloc on pugui construir una vida normal. Tots els mitjans els estan posant un nom que acaba aquest relat, no? Quan els diuen refugiats ja està... No, doncs és mentida, no hi ha cap sostre que els empari. Defensem que no hi ha diferències, no?, entre migrants i refugiades. Per nosaltres refugiades són totes, no? Totes i cada una de les persones que fugen, independentment del motiu pel qual fugin. Que no cal que ens anem a l'Estatut, no?, dels refugiats, sinó que ens anem a la Declaració Universal dels Drets Humans.